Hola, molt bona vesprada. Sí, estem en la llibreria Ambra en Gandia, Ambra Llibres, per a parlar de literatura, literatura de la bona i de la nostra llengua, perquè anem a parlar d'una nova convocatòria, una nova edició dels Premis de Narrativa Infantil Carmesina, que es convoca des de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. I per això ja veuen que m'acompanyen el president de la Mancomunitat de Municipis, Tomàs Ferrandis. Tomàs, molt bona vesprada. Què tal? Bona vesprada. I també ens acompanya, per parlar dels premis, el coordinador d'aquesta convocatòria, Pep Moscardó. Pep, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja anem per la 28a edició. Això està fent-se bé la cosa, 28. Està consolidat, no? Sí, efectivament, podem sentir-ho molt satisfets, no? Perquè són des de l'any 1990 que anem amb algun any que potser hi ha hagut algun problemeta, però per regla general podem dir que una mitja de tots els anys, podem parlar que tots els anys amb una regularitat magnífica, que pocs premis d'aquestes característiques podem dir que han pogut acomplir, no? Pep, està la convocatòria oberta. Comenta'ns fins a quan i on es poden consultar les bases d'aquesta convocatòria. Les bases es poden consultar en la pàgina web de la Mancomunitat, a més, també en Tàndems Edicions, Bromera Edicions i el mailing que nosaltres fem també des de la Mancomunitat. El plaç per presentar les obres és fins al 10 de febrer. Les hem de presentar, com sempre, per quintuplicat, en un sobre tancat i a banda sempre les dades de l'autor, perquè el jurat no sàpiga qui és l'autor. No? I una cosa, clar, l'objectiu de tota convocatòria literària és evident, però com naix i quin és l'objectiu inicial allà per l'any? Hem dit que va néixer l'any 1990. Com ha sorgit aquesta iniciativa i en quin objectiu inicial? Qui m'ho conta? Naix en 1990 per cobrir un buit que n'hi havia entonces entre la literatura infantil de xiquets d'entre 8 i 11 anys, no? I també per donar un poc més el suport a la nostra llengua. De fet, en l'actualitat comptem amb la col·laboració de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que és un suport realment ben i ens dona més prestigi, i per supost el premi està dotat en 3.000 euros, que estem ja mirant per pròximes edicions, intentar pujar-lo un poc més, i també està l'edició del llibre. A banda de l'edició del llibre, també es publiquen alguns finalistes. Quan has dit augmentar la dotació econòmica, Tomàs, has sentit en el cap, la qüestió pressupostària és favorable per anar augmentant? Es va comentar en l'última junta de govern, va ser que efectivament el premi hauria que donar un poc més de renom. És possiblement la carta de presentació més important que tenim avui en dia, no? És un premi que arriba molt, molt més enllà de les nostres fronteres i tocaria ja revisar-ho això, no? Jo crec que ja tocaria revisar-ho, però és una de tantes coses, és a dir, no la qüestió econòmica, sinó donar-li més importància a la concessió del premi, en l'acte en si, és a dir, hi ha que creure-ho un poquet més, i perquè al cap i a la fi, crec que a vegades té més importància fora de la comarca, inclús exactament el que és l'àmbit, no, de la literatura, que falta poc creure-ho en casa nostra, no? A vegades hem pecat un poquet de xemeninfotisme, un poquet valencià, no? I això faria falta canviar-ho. I una de tantes coses és, també, evidentment, pues, incrementar potser un poc l'aportació econòmica, sí, entre altres coses, no exclusivament això, amb això sols no se solventa, entre altres coses. És important. De fet, este premi té un àmbit d'influència molt gran, obres presentades des de Catalunya, el País Valencià, i les Balears, inclús ens arriben originals a vegades de fora d'Espanya, inclús d'Itàlia i de França. Ja el dic jo, que és un premi que està molt ben considerat, i els primers anys d'este premi estem guanyant-lo sempre escriptors catalans. De fet, últimament ja estem, afortunadament, que escriptors valencians, pues, de renom. Sí, l'any passat, que vam tindre amb Josep Escrivà, que va ser la guanyadora, enguany està de jurat, i ja després parlarem amb ella, perquè ja tenim així a les mans calentet el llibre ja editat, perquè parlarem d'aquesta dotació econòmica, que es pensa en augmentar, és important guanyar un premi i que el donem uns dinerets, però també important per a tot escriptor i escriptora és veure el llibre com aquest de Tenda d'animals de Maria Josep Escrivà, veure-lo editat, ja poder palpar-lo i poder trobar-lo en les llibreries, que està en tant de medicions, és també un atractiu. De fet, això que molts llibres finalistes també es publiquen, que això també és un atractiu. Sí, clar.
Comentàvem abans d'aquesta evolució de la participació que arriben des de diferents llocs, des de Catalunya, des d'Illes Balears. Com està l'evolució de participació en quant a obres presentades en estos, perquè anem per la, ho hem comentat, la 28a edició, quina està l'evolució? Ha tingut moments de pujada, baixada o...? Sí, hi ha hagut anys que s'han presentat inclús quasi 30 originals, hi ha hagut anys que se n'han presentat menys, concretament l'any passat es van presentar molt menys, van presentar 15, però estos 15 es notava que tenien molt més qualitat que quan hi ha en 28, no? O sigui que... Que no és només la quantitat, sinó també la qualitat, el que dona el renom al Premi Carmesina. Efectivament, hi ha premis que es queden deserts simplement perquè pues, alguna edició, algun any, la qualitat no ha sigut suficient, no? Per dir-ho així. En aquest cas, no? Sempre hi ha hagut una... sempre s'ha parlat de la qualitat de les obres presentades i, en fi, és a dir, el premi en aquest sentit, això indica pues, el que estem parlant d'ades, és a dir, el que estem parlant d'ades que efectivament té un renom, té un prestigi i es presenta gent valorant-lo i que potser pues, descarta altres convocats, altres premis. No? En definitiva, jo crec que la qualitat s'ha mantingut al llarg de les edicions i en això podem estar contents. Jo voldria destacar un poc com a president de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, és important la Mancomunitat com a ens comarcal el recolzar aquest tipus d'iniciatives, animar a la creació literària, defendre la nostra llengua, podríem dir en aquest verb, defendre, conforme estan les coses avui en dia, la nostra llengua, usar la nostra llengua, entra dins de la línia de treball d'una Mancomunitat, en aquest cas la de Municipis de la Safor. Sí, és a dir, els premis de literatura, si no els fem entre l'agrupació de municipis, no es pot, no existirien. És a dir, això passa en totes les llengües, és a dir, no és una qüestió normal. És a dir, en Andalusia hi ha premis, es presentarà gent de Castella i Lleó i de Santander, i en Cantàbria hi haurà premis que es presentarà gent d'Extremadura. En tota la normalitat nosaltres també tenim el mateix, no? És a dir, hi ha escriptors valencians que puguen presentar-se a altres tipus de narrativa, potser que no sigui narrativa infantil, de poesia, etc. En altres racons de Catalunya, les Balears, nosaltres tenim el de narrativa infantil i en conjunt, tot en conjunt afavorir els escriptors d'ací i d'allà per a poder pues, això tindre, pues, com bé tu has dit, disposar d'estos llibres. No? També és important que els ajuntaments després pues, els consideren, els compten amb aquests llibres per a regalets, en els xiquets, en activitats, en activitats al municipi. Per exemple, amb el meu poble ja ens sortejàrem quan fem algun esdeveniment o com a detalls per als xiquets, que millor que regalar un llibre, que sempre és una cosa que sempre... El joguet d'un any pelat es trenca. Tot el de més, els videojocs i tal, passen de moda. El llibre perdura i es pot reviure de diferents formes. El llibre el tens ahir per sempre. Jo, les meves filles ara comencen a llegir algun llibre que de quan jo era menut. És a dir, això, el llibre és per sempre. És una gran inversió, no? I per tant, és una manera molt, molt raonable, diguem, o sostenible, tot i la paraula modernota d'avui en dia, de gastar els diners a l'administració. Jo animo això, que els ajuntaments tirem mà d'aixòs premis, de les edicions de Premis Carmesina, i en fi, per a contar-ho com a regalets per xiquets, com a sortejos, l'altre dia mateix en el meu poble farem en un mercat d'associacions que farem de Nadal, pues, sortejarem des de l'Ajuntament tots els llibres, i entre ells estaven, evidentment, des de narrativa infantil dels Premis Carmesina. Pep, ja per últim, el futur dels Premis Carmesina està més que assegurat. Sí, per supost que n'hi ha, sobretot, n'hi ha atractiu i sobretot n'hi ha voluntat política per mantindre-los, que això és el fonamental. Sense voluntat política no fem res. I així... Voluntat i consens, que és l'important. Sí. El pilar fort de la Mancomunitat de Municipis és el consens de tot, en treballar el bé del municipalisme sense miraments de caràcter polític. Sí. Això és important. Hi ha consens i hi ha voluntat. Ojalà prenguerem més de 4. Sí, la veritat, per això ho dic. Molt bé, Tomàs i Pep, moltes gràcies per aportar el vostre gran de sorra en aquesta xerrata que anem a fer sobre el voltant dels premis de narrativa infantil Carmesina, organitzat des de la Mancomunitat de Municipis de la Safor, i a seguir treballant. I recordem, fins al dia... 10 de febrer n'hi ha de temps per a presentar-se. Perfecte, molt bé. Moltes gràcies a tots dos. Gràcies.
Nosaltres continuem, perquè estem parlant de Tenda d'animals. És l'obra de la Rima Infantil que va ser la guanyadora l'any passat en l'edició número 27. L'edició número 27. L'autora Maria Josepa Escrivà, un llibre amb il·lustracions de Marina Puche. Ja està editat en Tàndem Edicions. Doncs bé, ja saben, un regal per a estos Nadals, per a estos xiquets xiquetes, pot ser aquest llibre. Però anem a conèixer-lo amb la seva autora. Seguim així, en Ambra Llibres, per a parlar de Tenda d'animals. I això ens porta a parlar dels Premis de Narrativa Infantil Carmesina, convocats per la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Sabent que ara s'acaba d'obrir la convocatòria de l'edició número 28. Però, després de parlar de l'edició número 28 amb el coordinador i el president de la Mancomunitat, anem a tornar a fer una ullada enrere i a parlar de l'edició anterior. Per què? Perquè aquest va ser el llibre guanyador. Tenda d'animals, obra de Maria Josepa Escrivà. I amb nosaltres està ella, l'autora. Maria Josepa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, un plaer tornar a parlar amb tu, perquè en ràdio ja vam fer una xicoteta xerraeta quan es va tornar a conèixer el teu nom, però ara el motiu és que ja el tenim, el llibre, en Tàndem Edicions. Suposa que tu ja estaràs acostumada a veure publicar els llibres teus premiats, però suposa que no deixarà de ser un goig, no? Veure ja realitat. No, no, jo acostumada. Mira, vaig fer una entrada en el meu blog que diu Tremolosa com el primer dia. Sí. I que espero que això no passi mai, saps? Perquè és el fet d'escriure no s'acaben d'escriure. Si després no, les coses no es reconeixen, la feina, i sobretot si no es publica, no serveix de res. I sobretot no hem de perdre aquesta miqueta d'emoció, aquest cuquet, que una vegada has fet una cosa, veure-ho en el carrer i que la gent també pugui llegir-ho, pugui compartir-ho i sobretot pugui opinar. Així és que jo espero no acostumar-me mai en sí, aquest sentit. Sí, tindré aquest punter. Sí. Sí, de viure-ho amb il·lusió, no? I no que no es convertisca en una rutina, si és possible. Tenda d'animals. Tu, en el teu blog, comentes com va sorgir aquesta història, el dir, pues, vaig a fer una història sobre pues, els animals. Comentes com va sorgir aquesta... Se te va ocórrer aquesta... Què el va inspirar, aquesta història? Sí, realment el fet és una anècdota, no? Perquè jo vivia a València, que és una ciutat segurament per als meus gustos massa gran, no? Allò. I vivia a prop de dos llocs que em van marcar. Un era el zoològic, aleshores encara de València, clar, ja fa anys, ara ja no existeix afortunadament, i una tenda d'animals, és una tenda d'animals que hi havia baix de casa, i on jo moltes vegades em quedava molt sorpresa de fins a quins nivells d'estupidesa podem arribar els humans, no? I allò d'exposar en una escaparata animals de tot tipus i els seus objectes. Clar, és una cosa trista, grotesca, però al mateix temps que diu molt de la nostra falsa superioritat humana, no? I d'aquella prepotència que tenim per damunt d'altres espècies, que en aquest cas són els animals, que són, com diu un reportatge, un documental preciós, que em va servir per acabar d'arredonir el conte, que es diu Persones no humanes, de Sense Ficció, que si voleu, si teniu interès en el tema, això, no?, de reivindicar els drets dels animals, persones no humanes, és a dir, són individus, no tenen la consideració de humanes, però sí de persones, com a una personalitat. Com se sol dir, n'hi ha molts animals que tenen més trellat que moltes persones, no? Sí, però especialment, perquè jo he de fer un aclariment que potser és important, parle d'animals al llibre i de la relació amb els humans, sobretot amb els xiquets. Es tracta d'un llibre adreçat en principi als xiquets, però jo no diria que és una història animalista, tal com s'entén avui en dia el concepte, no? Jo el que dic és que és una història de respecte entre espècies, els humans cap als animals, i d'entendre que la llibertat és molt important, la dels animals i la dels humans també.
Estàvem abans xerrant amb Tomàs Ferrandis, president de la Mancomunitat, i en Pep Moscardó, coordinador dels Premis, i parlàvem d'aquesta aposta forta, d'aquesta voluntat política, d'aquest consens polític, de cara a aquesta convocatòria dels Premis Carmesina, narrativa infantil, que, clar, tenim aquesta història teua, la tenim així, gràcies a aquesta convocatòria, que hauria pogut ser per una altra, però en aquest cas és el Premi Carmesina. És important aquest recolzament institucional per a fer realitat en paper, aquestes històries que creu els escriptors i escriptores? És bàsic i prioritari. Jo vos estava sentint i agraeix molt que doneu veu a discursos així, perquè és fonamental, és a dir, primer, que les institucions, en aquest cas la Mancomunitat, es crega que un premi literari ha de donar prestigi a la comarca. Després, que a més siga en la nostra llengua, en el valencià, en el català, en la modalitat valenciana, el valencià que nosaltres parlem així, no? Després, que conviden a que els ajuntaments també es creguin el mateix premi i que fins i tot el facin públic. I després, com, clar, evidentment, la participació, que creguen que cada vegada nosaltres des de la comarca ens ho hem de creure més com ens ho creuen també fora de les nostres comarques, en tot el domini lingüístic. Crec que quan els polítics realment fan aquest discurs, crec que estem en un moment, jo crec que ens podem felicitar d'això, la veritat, perquè és propi d'una societat avançada. És una part de la política que tal vegada no es dona massa ressò, no? I si fer més iniciatives d'aquestes, mos direm, pues podria tornar a creure en la política. Jo penso que quan un polític creu en la cultura, ha crescut com a polític i com a humà, i jo crec que creu també en el seu poble, i creu en la intel·ligència, sempre ho dic, creu en la intel·ligència del seu poble, que és la gent que els vota, per cert. Sí. I jo crec que si una societat és més culta, és més intel·ligent, és més lliure, per cert, per tant, una altra vegada tornem a la història de la llibertat, i en fi, per molts anys que dure. Cultura majúscules, parlem. Bueno, estem parlant d'un poc de la història de Tenda d'Animals, i ja ho he dit abans, il·lustracions de Marina Puche. Jo crec que tu estàs, pel que he llegit el teu blog, estàs més que pagada, més que satisfeta amb el resultat, no? La combinació d'aquestes il·lustracions en la teua lletra, estàs satisfeta. Sobretot, has arribat a dir que aquesta última imatge que veiem, no sé si el nostre company Toni pot agafar-la, en què estan els nanos vora mar mirant les gavines, els peixos, no sé, que t'arriba de manera especial. Comenta's aquesta part de les il·lustracions. Sí, bé, amb la il·lustració aquesta, amb els dos, el cosí i la cosina, Marina i Lluïsma, no? Crec que la tendresa es manifesta, estèticament és bellíssima, sí. Però a mi em va agradar molt Marina, perquè Marina Puche és una dona que procedeix del món faller. Ella és artista fallera, a banda que bé, té també un estudi de disseny de diverses coses, però la seva part artística creativa a mi em va agradar perquè ella fa falles infantils i li vaig veure una portada d'un llibre precisament de falla, d'oliva, d'un llibre de falla d'oliva. I aleshores em va agradar aquesta barreja, per una banda de tendresa i de delicadesa, com són les il·lustracions de Tenda d'Animals, però també aquest punt, diguem-ne, d'humor i de no fer il·lustracions, com jo dic, nyonyes, no? Perquè tenen un punt també de tractament, jo crec que graciós, que va bastant irònic important, que va molt en la línia de la meva història. I aleshores jo els vaig proposar a la gent de l'editorial que estaria bé que els li ho proposaren i si a ella li agradava la idea poder fer les il·lustracions del llibre. I per cert és el primer llibre que il·lustra, com a llibre és el primer. I crec que em consta que està també contenta, i aleshores les dues contentes. I a més, segur que hi ha algun canvi de gènere causat per la interpretació. Sí, aquesta és l'anècdota que és el plus, l'afegit, perquè per mi molt constructiva, i per a ella es va espantar una mica quan jo li ho vaig dir, perquè resulta que Marina
va il·lustrar durant l'estiu, va fer el treball de les il·lustracions. El conte està contat, o millor seria dir estava contat, per un personatge que es deia Cosme, per tant era un xiquet, però és veritat que només apareixia el seu nom un parell de vegades en la història. I la veu narradora d'aquest, en principi, Cosme, era bastant neutra. És a dir, en principi, no el veiem massa marcat en el seu gènere, no? I Marina, segurament, quan va interpretar, va treballar sobre el conte, ella crec que sempre identificava la veu narradora amb l'autora que sóc jo, no? I aleshores què va fer? Que ella anava dibuixant, i jo veia que aquest Cosme tenia unes faccions i una manera de fesomia que jo no sabia massa bé identificar si era xic o era xica, cosa que m'agradava. Sí. Però va arribar una de les il·lustracions ja cap al final en què la vaig veure en una falda i aleshores vaig pensar, ostres, jo diria que per molt que no estigui massa definit, bé, podria ser aquestes coses que us porten falda, però... I aleshores em va obrir el cap perquè realment, quan ella pensava que la veu narradora podia ser l'autora, no anava gens desencaminada, perquè és una història que realment és fictícia, però la veu que ho conta és la meua. I la meua, i jo sóc una dona, i aquesta dona... narradora, doncs és la cosina del protagonista. I van a pescar, i se'n van al bancal a mirar animals, i tenen unes activitats que realment igual es poden fer un home o una dona, però jo no sé per què, les vaig atribuir a un xic, i Marina no ho va veure així. Va corregir. I va dir, doncs això, una xica. I aleshores jo, com a homenatge a ella, li vaig canviar el nom de Cosme i li vaig posar el de Marina. Molt bé, Maria Josep Escrivà, no tenim més temps, ha estat un plaer aquesta xerradeta. Bueno, hem de dir que tot una satisfacció veure com una amiga, companyera del grup Radio Gandia, perquè recordem, col·laborar en la secció La Casa Sota la Lluna, en ese raconer poètic, pues, després també reconeguda amb el Premi Grupo Radio Gandia d'enguany en la categoria de cultura, pues que tinga una nova il·lusió amb aquest llibre Tenda d'Animals i sempre és un plaer compartir aquestes històries. Per mi anem en el mateix vaixell, no? Sí. Anem allà compartint les nostres coses, contentíssima. No puc deixar-me d'aquest any 2018 realment en el sentit creatiu i literari. El premi va ser un impuls també i un fet, allò que et reconeguen la feina, que s'agraeix moltíssim. Així és que si Déu ens dona vida i salut, sí, que diu ma mare... Continuarem, no? Deixem una frase feta, lo de Déu es dona vida i salut. I tant. Perfecte, moltes gràcies, Maria Josep. Gràcies a vosaltres. Ja ho saben, Tenda d'Animals ha estat el protagonista en el temps de magazín d'avui, a motiu d'aquesta convocatòria oberta fins al 17 de febrer, crec que és, quan poden presentar-se els originals en aquesta 28 edició dels Premis de Narrativa Infantil Carmesina de la Safor, convocats per la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Però a aquesta part no res més, ens acomiadem des d'ací, des d'Ambra Llibres, fins al pròxim magazín.